No havia caigut que ens podien donar una medalla, agraïdíssims, i més, jo penso que sincerament és una medalla que es dona Granollers a si mateix, perquè és una medalla a la gent de Granollers que ha fet possible aquesta fonda. La Fonda Europa data com a mínim de l'any 1771, fruit d'un matrimoni entre els fills de dues fondes de Granollers, la Fonda Vallès i la Fonda Espanya. Des de llavors ja hi han passat 7 generacions. Ramon Parellada n'és l'actual, l'encarregada de mantenir aquest establiment que sempre ha servit de punt de trobada per gent de dins i fora de la comarca. Aquest era el camí que anava cap a França i, efectivament, una miqueta abans de la Revolució Francesa nosaltres doncs, ja fèiem estofats, capipotes i fèiem una mica d'allotjament, una mica el concepte de lo que és la fonda, la fonda catalana, no? Que són aquests establiments que l'activitat principal és el restaurant, però que tenen aquesta singularitat d'oferir-te allotjament. Actualment la fonda té 37 habitacions, que sobretot s'omplen de comercials i empresaris que venen a fer negocis entre setmana. I és que ja fa més de 200 anys que els hostes de la Fonda Europa estan molt vinculats al teixit econòmic del Vallès Oriental. Granollers és una ciutat econòmica molt important, diguem, del que és aquesta gran àrea metropolitana, podríem dir, en la que estem immersos, no? Que és aquesta gran Barcelona. No? I Granollers és realment és un del, forma part d'aquest backstage de Barcelona. I aquí doncs, hi ha tot un teixit industrial, comercial, molt, molt potent. I és que els tractes entre la pagesia vallesana ja es començaven a fer fa temps amb un cap i pota sobre la taula. I malgrat que els temps canvin, l'essència seguirà sent la mateixa. Jo crec que el nostre secret d'haver durat tants anys és que encara no sabem ben bé si anem bé o malament, no? Perquè és que és una mica doncs, el dia a dia, sempre hi ha circumstàncies, hi ha hagut moments molt crítics. Aquí hem passat moltes revolucions per davant d'aquest carrer principal.